què passava amb l'aigua? Que quan el juntàvem amb l'oli i el sabó ha començat a desaparèixer? Què ha passat? Què creieu que ha passat? Ara farem un experiment per resoldre aquest problema. Tot ajuntarem l'aigua i l'oli amb un recipient, que ara el Pol us ensenyarà. Aquest d'aquí. Primer posem l'aigua. I ara posem l'oli. L'oli. Com veieu, mai s'ajuntaran l'oli. Per què això? Ara us explicarem per què. Per exemple, l'aigua i l'oli no tenen les mateixes propietats, per això mai se poden ajuntar. L'aigua és polar i hidròfila. I l'oli, que són els greixos, té apolar i lipòfila. Per això mai se poden ajuntar i ho hem representat d'aquestes formes. Un és rectangle i l'altre rodona. I ja veieu que no es poden ajuntar mai. Necessitem una molècula que sigui amiga de tots dos. Com el sabó. Ara us ho demostrarem. Ara ho tanquem i ho barregem. I ho barregem. A veure què passa. Veieu? Ara ja està tot junts i ja no es poden diferenciar. Us explicarem el per què. El sabó és una molècula que té una part d'apolar, com l'aigua, i una part d'apolar, com els greixos i l'oli. Per tant, el sabó pot ajuntar els greixos i pot ajuntar l'aigua. Llavors els greixos poden anar cap a l'aigua. És molt important rentar-se el cos, les mans, els peus i totes les parts del cos amb sabó. Així podem treure tota la brutícia.